baixant el port veureu primer les barquetes menudetes, que aquestes són les barques d'arts menors. Per què es diu arts menors? Perquè poden anar a diversos tipus de pesqueres. Al palangre, al cadufo, al marisqueo de tellina i xerlà, al trasmall i a les soltes. És com si tingueren 1000 canyes pescant alhora. Hi ha un fil d'on pengen uns filets més menuts en uns hams on s'ha posat una carnà. Garrendentos, garrenmeros. Una corda d'on estaria uns filets en uns cadufos que són com uns recipients on el polp està viu, pot entrar i eixir, no està capturat. Avui en dia la tenim prohibida perquè s'ha esquilmat molt, ha desaparegut molt. On hi ha suros per dalt i plom per baix perquè s'enfonen. En les trasmallaes, sèpia, lenguado, mollet, lluç, caragol punxós. La xarxa solta bàsicament peix d'escata. Sorella, sargs, mabre, patxell. Després, més avant, en el caminar del port, podeu veure les barques grans. Està molt desacreditada perquè es creuen que fa molt de mal, però és que resulta que aquests barcos també repleguen tota l'escombrera que es tira a la mar, tots els troncs, se fa una bona neteja i se selecciona que no n'hi hagi peix que no toca el reglamentari. Se pesca gamba, cigala, rap, la famosa morralla, lluç, oraes. Ixen a les 11 de la nit i venen només que despunta el dia. Van en un sonar i detecten un banc de peixos. Posen un bot en uns focos molt potents. Ixe peix s'atrau al foco i quan ja està molt tancat, que està tot el peix ajuntat en un salabre, s'agafa i se tira sobre la coberta. Si ells veuen que el tamany no és el reglamentari, aurin l'art i se'n va a la mar. La subhasta normalment ve a vindre a fer-se a les 8 del matí. El resto d'embarcacions se subhasta el peix a les 4:15. Així les empreses són totes familiars, són tots cofrades, així tots tenen igual drets, la barca més menudeta a la barca més grossa.